problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something. That's why I ain't calling. Gigi, donuts Chris Peters. Noies, estic molt cansada. Ah, jo també. Quasi em desmaio, us ho podeu imaginar? Només he begut aigua durant 3 setmanes. Jo vaig saber això del concurs abans. Porto sense menjar un mes. Jo no he menjat res durant 2 setmanes, només aigua. Oh, ja estem preparades pel concurs. Estem guanyant força. Necessitem estar fortes per guanyar. De debò creieu que guanyareu el concurs menjant tant? Ens hem posat a dieta nosaltres. No tenim força, però som primes i boniques. Sí, noies, nosaltres guanyarem. Oh, vinga, la més forta guanyarà. La corona serà nostra. Noies, ens prenem un iogurt? Sí, un permís, sisplau. No el puc obrir. Oh, no tenim força per enfrontar-nos amb aquestes d'aquí. No podem obrir aquesta tapa. No poden obrir la tapa. Mireu-me i apreneu. No, hi ha també una altra tapa. Com la podem obrir? No podem obrir la tapa. Noies, ho veieu? No poden obrir la tapa. No tenen prou força. Vinga, ànims! Tapa! Treu-la ja! A veure, noies, mengem una mica més i les corones seran nostres. Què? Va, vinga, de totes maneres la Diana guanyarà avui. Per què la Diana? La Juli guanyarà. No, què? Guanyarà la Diana. La Juli. Em quedaria mirant per sempre. Estic segur que guanyarà la Marúcia. Guanyarà la Gigi. La Diana. La Juli. La Diana. La Juli. Vine aquí, la Juli guanyarà. Patrick, deixa'm anar. Kev, vine aquí. No tinc por. La Diana guanyarà. Tu, vine aquí. Va, vine. Genial. La victòria és nostra. Tinc esperit lluitador. Gigi, relaxa't. Mira-les. Tenen esperit competitiu i lluitador. Sí, us ho podeu creure? S'han menjat 30 entrepans. El nostre lema. Som Miss Escola. Uf. Dima, va, és hora de començar el concurs. Bé, comencem el concurs. Diana, ja pots entrar. Quina Diana? Juli, entra, va. Kev, pren-t'ho amb calma, eh? Diana, entra, va. Nois, preneu-vos-ho amb calma. En cas contrari, no hi haurà concurs. Noies, entreu. Dóna'm el micro. Bé, comencem Miss School 2020. Participants, benvinguts al concurs. Nois, estem a tope d'energia per impressionar-vos. Vinga, va, Gigi, som-hi! Això és terrible. Noies, com es diu el vostre equip? Veiem que teniu esperit de lluita. Nosaltres som Miss Entrepà. El meu entrepà guanyarà. Esclar, hamburguesa meva. Sí, sí, molt bé, entrepans. Ara, les estics. Hola, jutges. El camp no deixa de ballar-me. La meva panxa. Dima, per què estan així? Art, són models, no mengen des de fa un mes. No tenen possibilitats de guanyar. Les entrepans són millors. El nostre lema és la nostra cançó. Ens hem posat a dieta juntes. Durant tot el mes. No hem menjat res de res. Només hem begut aigua. Ho veieu, nois? S'han preparat el concurs molt bé. No mengen des de fa un mes. Dima, crec que no tenen forces per guanyar el concurs. És evident que perdran. No poden lluitar amb les entrepans. Bé, els equips s'han presentat. Ara la primera prova. Noies, només a mi em balla el cap? Jo ho veig tot molt negre. Espereu, va, hem de guanyar. La primera prova és el passadís. Comencem amb les entrepans. El passadís és la nostra especialitat. Sí, no cal ni que ho intentin elles. Nosaltres caminem com a The Racer's Edge. Vinga, noies, som-hi. Vinga, va, Júlia. Marúcia! Vinga, va, Marúcia! Gigi, et toca, va! Vinga, Gigi! Gigi!
Nosaltres! Vinga, va, Iana! Jo? Tu! Què és això? Dima, què li passa a la Iana? Caminant així no es convertiran en Miss School. Espera, Art, la Diana caminarà i tot anirà bé. Iana, és caminar, no fer surf. Però m'estic marejant. Bé, hem d'aguantar i no caure. Després d'això, anirem a casa i menjarem molt. Bé, desitgeu-me sort. Allà vaig. Diana, no pots caure. Però què és això? Elles no poden participar-hi. Que caigui, que caigui. Lialia, ets la nostra última esperança. El meu navegador és el més fiable. Lialia, menjar, espera. Intenteu no escollir-nos, veureu. Lialia, vés-te'n. Jo no vull mirar. La corona no serà teva. Nois, podeu callar? Va, comencem amb la segona prova. Com que Miss School ha de ser forta, aquesta prova és de fortalesa. Fortalesa? Sí! Oh, perdrem! Esteu preparades? Entrepans, mostreu els vostres ossos. Eu! Aquest és el nostre favorit! Dima, si les estics perden, s'ha acabat tot, eh? Ho sé, Art, ja ho sé. Gigi, vinga, va, som-hi! Esteu preparades, noies? Guanyarem seguríssim, noies. Uf, aquesta corda pesa molt. Quants quilos deu pesar això? No és una tasca gens agradable, aquesta. Un, dos, comenceu. Estics, entrepans, estics, entrepans, estics, entrepans, estics. Només una mica més. Vinga, va. Mireu, les estics guanyen! Anem, estics! Només una mica més! Vinga, va! Entrepà! Noies, m'estic adormint? No, només és que hem perdut. Noies, tenim una última oportunitat. Entrepans! Sí, bé! Diana, estic amb tu. Converteix-te en Miss School. Mentre l'equip entrepà s'ho passa bé, nosaltres agafarem les corones. Sí, estic d'acord. Però què feu? Noi, si us plau, ens hem preparat durant un mes. No hem menjat res de res. Doneu-nos la corona, si us plau. Nois, ho heu sentit? Fa un mes que no mengen, per què no els hi donem les corones? Falta la tercera prova. Noies, les regles són les regles. Comencem la tercera competició. La línia d'obstacles. La victòria és nostra. La línia d'obstacles. Fàcil. Tenim força per 10 competicions. La última tasca i les corones seran nostres. Noies, jo ho faré primer. Gigi, vinga. Gigi, vinga, vinga. Què passa? I si la Gigi no ho aconsegueix? Nosaltres guanyarem! Què et passa ara? No ho puc fer! Em fa molt mal el peu! Buu! Buu! Entrepans, no completareu aquesta tasca. Exacte! No? Ostres! Gigi! Enteneu que no aconseguirem les corones? Vinga, intenta fer això! Marúcia! Vinga, va, Marúcia! Marúcia! Júlia, és el teu torn! Noies, hem fallat! Hem menjat massa entrepans! Ho veieu, noies? Han menjat massa entrepans, estan grasses i es fan mal als peus! Nosaltres guanyarem, definitivament. Qui va primer? Doncs tu. Vinga, estics, Diana, va, anem. Dima, ho aconseguiré. Sí!
Sí, molt bé, Diana. Bé. Diana, el meu torn. Jo ja no em marejo. Ho intentaré, va. Molt bé. Ostres, hem perdut! Això és per culpa dels entrepans. T'he dit que mengessis menys. Hem perdut per culpa teva, Gigi. Qui els estava comprant tota l'estona? Deixa'm en pau. Calleu! Hem de triar a l'equip guanyador. Noies, hem de guanyar. Sí, hem de guanyar. Va, escolteu-me. Si nosaltres perdrem, us mato. Queda clar? Gigi. Bé, hem decidit que les Sticks estaven més preparades pel concurs. Noies, crec que guanyarem. Us mataré. Noies, escolteu, va. I com les Sticks s'han preparat tan bé, es converteixen en Miss School 2020. Ostres! Ostres! Noies, hem guanyat! Noies, què us passa? A qui donarem les corones? A l'equip entrepà. Entrepà! Entrepans! Entrepans! Estem ben preparades! Si les Sticks no les volen, els entrepans es converteixen en Miss School 2020. Entrepans! Bé! Us felicitem, entrepans! Bé, ben fet, molt bé! Sí! Genial! Nois, subscriviu-vos al canal, feu m'agrada al vídeo i cliqueu la campaneta. Intentarem guanyar a la propera competició. Adéu a tothom! Adéu a tothom! Adéu a tothom!